pròxima vegada que llançarem, cadascú sap si té alguna mala costum per no cuidar el nostre entorn, eh? I l'agafarem i a la de 3 la llançarem. Ara aquest 3 serà poc a poc i fluixet, d'acord? Tots a la vegada, eh? I 3! I la mala costum desapareixerà. Molt bé, Colàlia. Moltes gràcies. Després he pensat... Perquè ha de pair totes aquestes males costums. Ha fet com un rot, eh? Ha fet un rot, ha fet... Ha pair totes les males costums i les ha reciclat, eh? Per això... Està mogut, eh que sí? La Colàlia és una caixa amb tu. Ara que pensava que estàvem cridant tant i tant fort... Com? És de veritat, home, esclar, és la Colàlia. És la recicladora de males costums de Colàlia també. Però sabeu què? Clar, el que us anava a dir. Que si vosaltres aneu algun dia a visitar alguna família, a fer una excursió amb uns amics, al casal mateix, en voleu fer una, o dues, o tres, només necessiteu una caixa de cartró, uns llapisos, una mica d'imaginació i bona intenció, i en podeu fer, eh? I així reciclarem els mals costums, val? Ui, però mireu. Ara gairebé ja me n'oblidava del que havia vingut a fer també aquí, que és explicar-vos unes històries. I començarem per la primera.